Bàscara històricament ha estat un lloc de pas, ha estat al mig del camí per anar a França, i també aquí tenim el Fluvià, i aquest ha estat el lloc de pas històric on, ja sigui a través de barcasses o ponts, doncs sempre s'ha travessat. Aquesta circumstància doncs, ens ha beneficiat i perjudicat a parts iguals, diríem així, perquè en el temps de les guerres del francès el que passava és que cada vegada que hi havia una retirada doncs, ens aixafaven el poble. Tot i així doncs, hem conservat part de les muralles i part del castell, però realment hi ha moltes edificacions que hi havia hagut antigues doncs, que els hem anat perdent a causa d'aquestes guerres. No? Sempre el que se'n va xafa l'altre perquè els que venen a darrere no ho puguin aprofitar. I per això hem conservat tan poc del nostre patrimoni. Actualment també, i aquí hi ha la part més bona a causa de la nostra situació geogràfica, els que sou una mica de per aquí doncs ja sabreu que estem més o menys entre Girona i Figueres i entre l'Escala i Banyoles. Llavors aquest fet geogràfic ens ha atorgat una certa capitalitat, perquè al municipi som 1.051, almenys ahir eren 1.051, i al poble de Bàscara som uns 700 habitants. Però tot i així, dit aquest requadre, som els més grossos, perquè la majoria de pobles d'aquí al voltant estem parlant de pobles de 100 habitants, 200 habitants. Llavors, això ens ha atorgat un paper de centralitat i això ens ha permès tenir molts de serveis. Nosaltres aquí tenim el centre d'atenció primària, un CAP, que dona servei a 11 municipis. Tenim escola, tenim camp de futbol, tenim piscina, tenim coses que no tenen els pobles petits com una clínica veterinària, tenim dentista, tenim de tot, mantells mecànics, vendes de cotxes, de tractors. Llavors, nosaltres aquí en el municipi tenim 54 negocis, em sembla. Llavors, per 1.000 habitants són molts, però a canvi els pobles del voltant no solen tenir ni tan sols una botiga. Tot i ser petits, els que ens coneixen una mica saben que som molt tossuts. I llavors, bona prova d'això va ser que alguns recordareu, el 19 d'abril del 2013 van deixar de passar camions per aquesta carretera. Per aconseguir-ho vam estar 68 dies seguits tallant la carretera. 68 dies seguits tallant matí, tarda, nits. Jo me'n recordo que tornaves de sopar al vespre i deies, què fem? Abans d'anar a dormir, anem a tallar la carretera una altra vegada. I anava fent talls, i vam estar-hi 68 dies. I al final vam aconseguir que la Generalitat i l'Estat s'afluixessin i ens prohibissin el pas. D'aquí en va sortir la festa municipal, ara el dia de festa del municipi, ja és el 19 d'abril, però entenem que per nosaltres ha sigut una gran gesta. No hem anat a la guerra com fa 300 anys i hem conquerit altres pobles, però per nosaltres va ser importantíssim que tothom s'agrupés per un mateix fi. També tenim un ventall cultural i esportiu molt extens, tot i que costa moltíssim, i això parlant amb vosaltres tothom ho reconeix, costa moltíssim que la gent segueixi. De fet, si ens mirem els que som aquí i fem una mitjana d'edat, segurament ens espantaríem, no? Llavors dius, on són els joves? O no tan joves? Enlloc, en general, per desgràcia. Nosaltres aquí tenim el pessebre vivent, que ara ha fet 50 anys. Tenim el mercat del Tortells, que anem pel camí dels 40. Fem activitats tot l'estiu, divendres de la Fresca, Sant Joan, el Tio Solidari. Tenim establert un cicle de teatre i de presentació de llibres també. I això es fa, evidentment, amb gent de la nostra edat i el públic en general també és d'aquesta edat. Tenim un club de futbol, tenim 12 equips. Si em sembla que l'únic que no juga a futbol sóc jo. És que amb 12 equips i 1.000 persones no pot ser. Tenim un equip de ping-pong que ja ratlla també els 50 anys. Es va fundar quan encara no hi havia ni federació ni res. Hi havia 4 equips i el dissabte et trucaves, bueno, jo era molt petit, a mi no em deixaven jugar, però hi havia un equip a Figueres, una a l'Escala i una a Cassà. Aquests eren els més grossos, i Bàscara, que eren els 4 que hi havia. I no hi havia ni federació ni campionat. I ara ja fa més de 50 anys que vam començar. D'aquest equip de tenis taula hem tingut jugadores que han anat al CAR de Sant Cugat, que és un centre del rendiment, i que la cosa funciona. I darrerament hem començat la Fira dels Flors Silvestres, que abans ja es feia en format rams, com un concurs de rams, l'hem tret al carrer, gràcies al Covid, vam haver de treure al carrer, i es celebra el proper diumenge, aquí fora, no sé si heu vist on hi havia la taula del cafè, hi havia unes fotos, i també gràcies a uns jubilats d'Orriols, una altra vegada tornem a estar parlant amb la gent gran, doncs tenim una exposició d'eines antigues a Orriols, que portem un any intentant inaugurar-la, però aquella gent tenen molt de gas i no l'acaben mai. I quan ja estan a punt, venen i ara ens han deixat un tractor vell, i ara una altra cosa, i no hi ha maneres d'acabar-la. Però el dia que l'acabem, si l'acaben algun dia, doncs també l'inaugurarem.
També igualment hem hagut d'abandonar projectes, i per el mateix que us deia, no hi ha gent, tancant-se, sempre som els mateixos, i al final hi ha coses que les hem de deixar de banda. Tenim projectes per engegar i projectes que hem parat per falta de mans. Però tot i així, doncs, tirem endavant, perquè creiem fermament en la cultura i l'hem de defensar. I m'agradaria que avui servís precisament per això, per fer un pas més endavant en aquest aspecte, i també per intercanviar experiències, perquè a vegades trobes situacions que les altres s'han viscut i s'han pogut solucionar. Per tant, us demanaria que aprofitéssim aquest dia. També, com dic sempre, treballar al marge dels partits incrementa les possibilitats d'entesa, i això avui espero que passi. I res més, només donar-vos les gràcies per ser aquí, i passaré la paraula al senyor Ramon, que us explicarà una mica. I jo la passaré a la Sabrina. Bon dia, soc la Sabrina, visc a Alenyà, a prop de Perpinyà, a Catalunya Nord. I bé, m'ha fet una pregunta i he intentat de fer resposta. Per què són tan importants els agermanaments entre els catalans del nord i del sud? Els agermanaments entre catalans del nord i del sud són molt necessaris per fer que la gent conegui i reivindiqui una història, una cultura i una llengua que ens són comunes. I que recordem que tots som catalans, malgrat que tinguem realitats i problemàtiques diferents. És per tot això que els Àngels de la Terra organitzem activitats com la segona trobada sense fronteres dels municipis catalans que celebrem avui a Bascarà. I penso que l'èxit de participació i el fruit de la primera trobada que vam fer a Sant Cebrià de Rosselló el mes de desembre. Amb les trobades sense fronteres volem donar continuïtat a la solidaritat dels nord-catalans que va sorgir arran de l'1 d'octubre del 2017. Pensem que ens ha d'ajudar a enfortir els vincles i a explorar una frontera mental que bloqueja les dinàmiques comunes. Després d'haver curat els traumes i cosit les ferides de 365 anys de separació, d'ençà del nefast Tractat dels Pirineus de l'any 1659, podrem generalitzar els intercanvis i muntar projectes potents. No n'hi ha prou amb aconseguir subvencions europees, cal tenir una visió de futur pel país que ni per als uns ni per als altres no s'acaba al Portós o al Parbau. Estem convençuts que els càrrecs electes municipals tenen un paper crucial en aquest procés perquè són els més propers a les inquietuds dels seus conciutadans. Volem facilitar la coneixença i l'amistat entre els càrrecs electes per poder multiplicar les col·laboracions entre els municipis i sortint del marc estatal. Per aquesta raó, a les trobades organitzem un màxim de reunions curtes o speed meeting entre els càrrecs electes de Catalunya Nord i la resta de Catalunya. Gràcies. Gràcies, Sabrina. I Sabrina, a la primera trobada es deia que ha tocat tots els ajuntaments de Catalunya Nord. Aquesta vegada és la Judit que ha tocat un munt al sud i jo volia donar les gràcies a la desena d'Àngels de la Terra que estan aquí ajudant, en Pau, l'Àlex, Jana, en Vidal, en Joan i altres, que m'oblidaré que són aquí, si no els veig, estaven fora. L'altre Joan també. En fi, doncs què us volia explicar? Agafar aquest paper. Jo estic una mica cansat perquè aquí fins a les 2 de la matinada encara posava aquestes acreditacions en els papers a les 2 de la matinada. No he pogut escriure cap discurs, que l'altra vegada sense haver de Rosselló havia tot escrit per no dir massa bestieses. Ara no us escapareu de les bestieses, perquè no he escrit res. Res. Agafar aquest paper, a veure què he escrit. Sí, això és el programa.
Doncs us explicaré què farem avui, perquè us ho podria explicar també qui són els Angelets de la Terra, no els històrics, perquè els històrics a internet podeu trobar qui són. Anaven amb tabucs, nosaltres anem més aviat amb guitarres i coses no tan violentes. Som un col·lectiu de músics, un col·lectiu de fotògrafs també, de 55 o una mica més, no sé quants fotògrafs que participen en aquesta exposició que vam fer en 2018 o setembre de 2018 a Perpinyà, quan Visa pour l'Image, que és aquest festival de fotoperiodisme, es negava a tractar del tema del procés d'autodeterminació de Catalunya i de tot el que va passar. És una exposició que vam fer en una trentena de locals del centre-ciutat de Perpinyà, restaurants, bars, tots els espais. Hi havia tota una ruta d'1 a 32, començava en un kebab. El noi del kebab em va dir, sí, l'exposició, poseu les fotos aquí o tres, i ell no sabia ni de què anava, però va dir, sí. Quan vaig tornar a recuperar les fotos en tots els locals, va ser el primer, em va dir, em va venir un munt de gent a veure aquestes fotos, i em van comprar kebabs i tots, quan tornem a fer una exposició d'aquesta? I de fet, i també s'havia enterat de tot el que anava, perquè ell era d'origen turc, a Perpinyà, i d'aquest tema no n'havia sentit a parlar. Doncs m'he pensat, ja per això hem fet bé de fer aquesta exposició. També en aquell temps, quan Visa pour l'Image, que està subvencionada majoritàriament per l'Ajuntament de Perpinyà, negava de parlar d'això, però l'Ajuntament de Perpinyà també. I el fet que es faci això en el centre de Perpinyà va fer que l'antic alcalde, d'ara ni en parlem, però l'antic alcalde va canviar el xip. De dir, en Puigdemont el conec, però això s'ho ha buscat, jo no vull saber res, no sé què. I després, de cop se va posar, l'explicava fa una estona gent, es va posar el llaç. Va sortir el llaç groc. Va sortir l'ambaixador espanyol que va dir l'alcalde de Perpinyà ha de ser destituït pel president francès. I aquí l'alcalde de Perpinyà va dir, què? Què em venen a dir els espanyols, no sé què? I es va fotre de l'altra banda, quan en principi no volia saber res. Doncs, tot això va participar en aquest tema, els Angelets. És una exposició que són 250 fotos, aquí en teniu 40. Comença aquí darrere a Reis de Munt i allà a les manifestacions que vam fer nosaltres, que vam convocar a Perpinyà. Hi ha una foto de l'exposició a la Casa de la Generalitat, una foto en el meu jardí amb tots els familiars dels presos i exiliats, que el meu pare havia fet una sardinada. Jo havia dit, hem de fer una cosa, garden party, una cosa així, perquè són gent, una sardinada, i tothom s'ho ha passat molt bé. Doncs avui serà el mateix esperit. El que havia portat el meu pare en aquell temps, sempre continuem així. Els Angelets de la Terra, i bé, tu estaves, estaves aquell dia. Ens ho havíem passat bé, una cosa com avui, fraternal, d'amistat i bon rotllo, com diuen aquí, no? I doncs això. Aquesta exposició la vam presentar en una cinquantena de municipis arreu de l'estat francès, amb els ajuntaments. És aquí que hem començat a treballar amb els ajuntaments, perquè fins ara els Angelets eren molt alternatiu, no volíem treballar amb els polítics, no. I ara ens hem adonat que hi havia coses per fer junts entre la gent i els que són al capdavant de les nostres institucions i tot això. I ho vam fer en ajuntaments de Còrsega, de Bretanya, de Savoia. A Bretanya vam estar amb la Leila Shaib, que era la representant a l'ONU de Palestina, i l'ex-ministre de la Cultura de Palestina, que ells estaven també en l'acte. En fi, vam fer picar pedra a tot l'estat francès. Això són els Angelets de la Terra. També vam fer 5 festivals amb una quarantena de músics del nostre col·lectiu, perquè som un col·lectiu de músics per la llengua catalana.
L'últim va ser davant del Castellet, va ser una manifestació-concert on va actuar en Julio León, que ara es diu Julien, a Eufòria, a TV3. Heu vist? Està bé perquè a TV3 no ho diuen això que anava en totes les manifestacions de solidaritat als països i tot això. Diuen en Julien, com has après el català, tu, francès, de sud de França, no sé què. En Julien estava davant del Castellet, llibertat presos polítics, cantant allà. Vol dir, això no sortirà a TV3, vos ho dic. I estava l'altre dia a Sant Cebrià de Rosselló, va cantar a Sant Cebrià de Rosselló pels que havien vingut aquell dia. Doncs Julien va començar a cantar en català als 17 anys amb el col·lectiu Àngels de la Terra. El vam gravar en un garatge de Sant Feliu de Vall, que hi ha en Sebastián, des d'aquí. En Julien de TV3 va gravar la primera cançó al teu vilatge, amb un jamaicà que gravava una cançó en català, però també fumava així. I en Julien, 17 anys, estava molt estressat, perquè tothom tenia 15 anys de més. És que com era un garatge una mica tancat, a cap d'una estona el Julien estava molt bé, ja ha passat a vergonya. I el Julien ha gravat així la seva primera cançó, i sempre m'ho diu, sense els Angelets jo no hauria cantat mai, jo volia fer teatre. Ara Eufòria fa una mica de teatre, una mica de cançó, i fa molt bé. I té 30 anys, a l'època en tenia 17, fa anys ja. Això són els Àngels de la Terra. Aquesta gent, músics, fotògrafs. En Lluís Borronet, que és un fotògraf d'aquí, perquè n'hi ha molts de fotògrafs, són tots, n'hi ha 4 o 5 del nord, però la majoria són del sud. En Lluís Borronet és un fotògraf conegut aquí, amb una barba, sembla un Papa Noel, no sé si el coneixeu, el Lluís Borronet, és un fotògraf conegut al sud. M'ha tocat abans, m'ha dit, no puc venir, puc vindre a Popera, és algú que segueix tot el que es fa. Tot el que es fa aquí. Doncs això, els Angelets són això. I vam fer el llibre blanc que teniu aquí fora amb els municipis de Catalunya Nord, un llibre blanc on han integrat municipis de Catalunya Nord que volen defensar la llengua, la cultura, les tradicions catalanes i tot això, fent 55 propostes per fer des dels municipis aquesta feina de fomentar la llengua, la cultura i les tradicions, les festes majors, la Sant Joan, el Sant Jordi. N'hi ha que ja ho feien a la Catalunya Nord, no tant que volien, però el que volem és que tots, mira que fa el poble al costat, perquè sovint cada poble fa la seva cosa, però no saps què fan. I nosaltres volem enfocar en cada poble, què tu fa, per què no ho fas tu també? A Opur han començat a fer Sant Jordi amb les escoles, han començat a fer moltes coses, a fer cada poble, doncs ja té un munt d'activitats per a la cultura. Cada poble fa coses i nosaltres estem aquí en els Angelets a promoure el que fa el poble i fer conèixer a fora del poble. I sembla que cada any hi ha més actes i activitats. Mirem cada festa major, es deia la festa du village, o la festa... Ara molts pobles poden festa major. El contingut és el mateix, però el fet d'anomenar una festa major en lloc de festa local o festa de village o festa no sé què, canvia tot. Són detalls així del llibre blanc. I després vam fer la xarxa de municipis al sud i per fer trobar els uns amb els altres, perquè en el llibre blanc les propostes finals era de fer lligams, perquè hem vist que els municipis del nord que tenen lligams amb el sud són aquests que després els hi canvia el xip, també, la manera de fer, de mirar, de comparar com es fa aquí, però també aquí com es fa al nord, perquè l'interès és de cada banda, no només, però també per les butlletes i les urnes i el suport, que això va ser molt important des del nord, però també les maneres de fer les coses al nord, també ens hem de portar coses de cada banda. No hem de mirar des d'aquí els del nord com gavatxos o els del nord des d'aquí com espanyols. Que jo dic, són trobades catalano-catalanes. Ja en tinc prou de veure trobades que, els espanyols, a l'USAP, havíem sigut una penya de l'USAP, els Angelets, en un principi, per fer xarxa de penyes del nord i del sud.
I des de l'USAM sempre diuen les penyes espanyoles no les combinem aquesta vegada. Hi ha molta feina per fer, per canviar les mentalitats. Les fronteres mentals és això que volem tancar. I pensem que des dels municipis són coses que podem canviar. Ja fent amistat i després treballant en projectes concrets. Projectes concrets ja en podem avui parlar amb l'exemple de Camí de Mar. Camí de Mar és així que és, Camí de Mar. De l'Argelès a Malgrat, a la costa, que són una vintena de municipis. De fet, jo penso que el que podem fer, ara que hem fet una mica el discurs de benvinguda i de presentació, és fer un torn de paraula començant per aquest projecte, perquè hi ha la Nathalie, que és alcaldessa de Sant Genís de Fontana, que està dins d'aquest projecte de municipis, però també hi ha la gent de l'associació que em sembla que és a l'origen del projecte, que han motivat els càrrecs electes dels ajuntaments a ajuntar-se, i això és totalment el que ens interessa, perquè és el que calia fomentar a tot arreu, des de la base, des de la gent, que volen la gent, i després anar a picar, a tocar la porta i dir, podríem muntar això, i si és interessant, i si hi ha diners per muntar-ho, fer-ho, perquè de projectes en falten. El que ens donem des de l'Hospital Transfronterer, des del pont de Gustoses, que es va fer, que l'altre dia